les verdes, ens hem adonat que no ens hem de limitar a actuar, sinó que tant o més important és explicar i comunicar el que fem i com ho fem. La comunicació ens permet donar a conèixer, promoure, implicar i sumar. La comunicació proporciona molts recursos a la xarxa d'escoles verdes i els multiplica, augmentant així la sensibilització i conscienciació de la societat. La cartellera verde és on posem les coses de l'hort, la recepta i l'endivinalla. El guanyador de l'endivinalla es porta tots els productes que plantem a l'hort en una caixa, però també els dividim entre tots els cicles. Jo penso que el fet de formar part de les escoles verdes ens ha ajudat a consolidar iniciatives que ja feia temps que portàvem engegades i a donar-los una forma i un sentit. També ens ha ajudat a crear diferents espais relacionats amb l'hort i, gràcies als intercanvis amb altres escoles, a nodrir-nos d'altres iniciatives i altres experiències que es feien. Tenim un blog on pengem activitats i novetats relacionades amb el medi ambient o que venen a fer xerrades, etc. El blog el fem dos alumnes de segon d'ESO i dos alumnes de primer, que a vegades ens ajuda la professora. Doncs participar en el programa d'Escoles Verdes ens ha ajudat a posar-nos en contacte amb altres escoles d'aquí de Rubí, escoles i instituts, i entre tots organitzar activitats que una escola sola potser no hauria pogut. I en canvi, entre tots, hem agafat molta embranzida i molt bona dinàmica. Per mi la ràdio és com si fos una història que estigués passant a la vida real, com si jo fos el personatge que estigués dins. Les ràdios que hem fet tracten sobre el medi ambient, respecte a la natura, i totes han sigut molt divertides. Els alumnes, donen el mateix si som grans o petits, anem donant idees. Los no per gravar micros i tot això, un munt del nostre professor Carlos, i abans provem, diem coses, i no provant, a veure com queda. Normalment el programa s'escolta a la ràdio de Falset. Quan ens van proposar d'entrar dintre de les Escoles Verdes, vam pensar que potser seria interessant doncs, muntar un premi de medi ambient. L'objectiu d'aquests premis és fomentar la cultura del medi ambient. Rebem molts premis, el qual vol dir que també se n'han de llegir molts treballs. Tenim una infraestructura al qual també impliquem escoles de primària de Palafrugell i després el propi centre també el que fa doncs, és muntar també un refrigeri. Són dos o tres hores d'espectacle, diríem, no? Moreres TV és una tele on els de 6è i graven diferents vídeos de diferents temes i ho pengen al blog i l'altra gent ho pot veure. Bueno, per fer els vídeos fem servir un trípode i una càmera de vídeo. Un grava, l'altre l'edita i els altres fan preguntes als nens petits i l'altre diu el que hem de fer. Quan el tenim editat el vídeo, el pengem a la web de l'escola. Cal que la comunicació s'integri de forma natural, que formi part del dia a dia de la nostra escola i reforci el sentit de pertinença a un col·lectiu que treballa per un món més sostenible.